Avui estem amb la Xènia Elias. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé. Avui parlarem de Zero Waste. Vens de l'associació Zero sí. Waste Barcelona. N'estàvem parlant abans i m'han dit, però què és Zero Waste? De què va això? És una pregunta que es fa sovint. No, la gent no ho coneix. No, a vegades, bueno, ara a poc a poc sí. Però Zero Waste és residu zero, que se sent parlar més aquí, però també és malbaratament zero. Fem servir la paraula en anglès perquè inclou totes dues coses. No parlem només de residus materials, sinó també del malbaratament. I l'associació, quan la vau començar? L'associació com a tal fa menys d'un any. El que passa que treballem amb això des de fa ja uns 3 anys o així. Com vau començar amb aquest moviment? Doncs per interès personal, no? Quan mires la brossa un dia i dius, ostres, hi ha alguna cosa aquí que no quadra, que no encaixa, llavors vam intentar, bueno, jo personalment vaig començar com a fer una mica de recerca de com reduir aquella gran bossa de brossa. No? Aleshores, a poc a poc, doncs, vas aprenent coses, comparteixes amb la gent i t'adones que la gent al teu voltant no en té ni idea del que es pot fer. Perquè al principi vas començar sola, o sigui, la reflexió... Sí. Vaig començar així, mirant la brossa i dient, ostres, alguna cosa aquí no funciona. Llavors comences a investigar i després te n'adones que compartir-ho està molt bé perquè, si no, no t'arriba aquesta informació en general. I quan ho comparties amb la gent del teu entorn, al principi, les reaccions quines eren? Al principi la gent em tractava bastant de boja. Vale. Sí, ara ja com... Es veuen cartells pel carrer, no? Barcelona sí. Residu zero, no sé què, doncs ja no som les boges, no? Però al principi sí. Al principi era com una cosa de gent que està molt motivada en el tema, però com a que no afecta la resta del món. Sí, i també aquella típica resposta del que afegis tu no canvia el món, no? Vale. No canvia res. I quan vau començar l'associació, com vas trobar la gent amb la que comença l'associació? Doncs va ser una mica casualitat, perquè tenia un taller i necessitava un ajudant i no en tenia, i llavors a una amiga li vaig dir, vols venir? I de sobte, doncs, estàvem fent-ho tot juntes i vam dir, ostres, algú està funcionant. De què era el taller? Doncs era de cuina, era un taller de cuina d'aprofitament. Això és una de les coses que feu molt a l'associació, feu molts tallers. Sí, fem moltíssims tallers. Com va començar la idea aquesta de... L'associació ja va començar per fer tallers o va començar l'associació i després ja van vindre els tallers? L'associació com a tal va començar pels tallers, per un tema pràctic de que has d'estar constituït d'alguna manera, no? Constituïda com a algú per poder... facturar i fer tallers amb diferents espais. Però al principi de tot era per difondre. Al principi la idea era fer un blog il·lustrat i ja està. I en els tallers que feu toqueu molts temes. Un dels temes que toqueu és el malbaratament alimentari, com has dit. Sí. És dels que més interès generen? Doncs tot té cert interès, en realitat. De vegades ens enduem sorpreses, per exemple, perquè tenim un taller que és fer amb mitjons, fem fregalls per la cuina, i resulta que això té molt èxit amb els nens i nenes, que nosaltres ens esperàvem que no els interessés gens un fregall, no? Llavors, a vegades no saps ben bé el què. Però sí que amb la cuina, els tallers que són pràctics de cuina sempre s'omplen. La gent li agraden. Dieu al vostre blog que el 50% del menjar que es tira és per mala conservació. Sí, ja, bueno, no ens agrada molt repartir culpes, no? És una cosa que no ens agrada massa, però hi ha molts motius pels quals es llença. I un d'ells és que els que els llença a casa, la major part, o almenys la meitat, és perquè no sabem ben bé com gestionar-ho, com conservar-ho correctament o a l'hora de Quins comprar. Errors són els més comuns? Doncs, bueno, jo crec que dels més comuns no tenen tant a veure amb conservar, sinó amb no saber què tens a casa. No? Amb no tenir endreçada la nevera, aleshores vas ficant coses, i de sobte un dia treus i dius, què és això? No? Hi ha algú al fons de la nevera que no saps ni què és. Que és negre. Sí, és tot verd, allà peludet, i dius, ostres, què era? No? Llavors, això és bastant important, de saber què hi ha i fer com la rotació de la nevera. No? I el fer de més, entenc que també és un problema. Sí, també acostuma a passar. Si fas de més i saps gestionar-ho, i congeles, o t'endús, o comparteixes, però sí que les mesures, de vegades, doncs no ho tenim molt present, sobretot a l'hora de comprar, i després doncs, es fa malbé. En els tallers que feu, en els que són relatius al tema del menjar, i per exemple teniu un taller que és el de les croquetes universals. Sí. Això en què consisteix? És una no recepta, o sigui, és l'antirecepta. La idea és que nosaltres, de fet, en aquest taller fem que la gent porti les rampoines que tenen per casa. I ho fan? I sí, ho acostumen a fer bastant. Aleshores, ho tirem tot en una olla, una paella, remenem una mica i, bueno, tirem una sèrie de coses, no cibada per la textura, amanim una mica amb espècies i sempre queden bones. Llavors, és una manera molt, molt xula de demostrar que realment tinguis el que tinguis a la nevera, pots fer croquetes i estaran bones. Això es pot fer amb tot? Es pot fer amb...
Jo crec que sí, gairebé tot. Tot és una paraula molt gran. A l'hora de fer la compra, igualment, sí que hi ha una sèrie de factors que ho fan una mica més difícil. Vosaltres ja teniu molta consciència, però vosaltres solament ja és molt fàcil i et sonaran totes coses barates. Però una de les coses que es diu molt és que comprar per un és molt difícil al supermercat. Que els paquets ja venen amb més quantitat, sí. Que normalment obres un pot de tomàquet i se't posa malament. Clar, has dit la paraula clau, el supermercat, no? El supermercat en general, doncs sí, el que passa que tenim moltes alternatives, per exemple, al mercat, no? Que tu pots anar i comprar una poma en lloc d'un paquet de 6 pomes amb Porexpan i plàstic pel voltant, a més, no? Però en general comprar granel, encara que sigui granel tipus al mercat de tota la vida, sí. Facilita molt quan la compres per un o per dos. De totes formes, quan vas al mercat sí que la tendència en general és, doncs, vas al mercat i aquí et donen una bossa, aquí et donen una altra bossa... Sí. Al final també estàs generant en aquest sentit. S'ha d'aprendre, és una feina bastant intensa, però has d'anar amb el no per davant. O sigui, te la colen la bossa, si no vas en compte. Aleshores, sempre has d'anar d'entrada abans de dir què vols, dir no vull bossa, gràcies, tinc el meu cabàs, i llavors demanes el què, perquè si demanes el què primer ja t'ho han ficat en bossa. En 3 anys, creus que comença a haver-hi una mica més de consciència en el tema, almenys, de les bosses? Sí, totalment. Sí. És perquè les paguem o és perquè realment hi ha més consciència? Jo he notat un canvi al mercat, sobretot. Jo sempre compro fins i tot els xampinyons sense bossa. I el noi mai m'havia dit res. L'altre dia hi vaig anar i em diu, ah, clar, perquè a la tele ja ho van dir. No? Ja ho van dir a la tele, que ara les bosses... Aleshores... Sí, s'està parlant més del tema també als mitjans de comunicació, sí. I està més normalitzat. Sí. Un altre dels temes que toqueu molt és el tema de la moda. Sí. Parleu molt del tema de la roba, com el fast fashion està afectant també la forma en què consumim. Aquí la vostra opció principal, el vostre enemic, si és que et pot parlar d'enemic, és el comprar massa roba o el comprar-la de certs llocs? Jo crec que primer ens hem, amb tot, o sigui, amb la roba també, hem de parar. El massa, mai, o sigui, encara que compris moltíssima roba, tota de comerç supercontrolat, molt ecològica, tot el que vulguis, si en compres més del compte també és un gest que no té massa sentit. Llavors, sempre és reduir d'entrada i després, evidentment, el que compres doncs és molt important veure de què i d'on ho compres. De totes formes, sembla que l'alternativa al final més fàcil és quan necessites roba, doncs vas a la botiga que renova cada 2 setmanes la col·lecció i et compres el que necessitis. Igual que en el menjar sí que és més fàcil trobar alternatives, en la roba ho és? Depèn una mica, hi ha molts tabús, no, amb això. Hi ha moltíssima roba de segona mà que està superbé, que és, pot ser, fins i tot si ets algú que es preocupa molt per les marques, doncs pots trobar-ne de marques que t'agradin, però hi ha bastant tabú amb el tema roba de segona mà. Aleshores, si pots trencar-lo, és molt senzill. Comprar de segona mà ja està reduint moltíssim l'impacte. Es pot viure llavors sense Zara i sense arruïnar-te? I tant, completament. El flea market és una mica una alternativa més coneguda, més amb un to potser... Bueno, no ho sé per vosaltres com el veieu, però potser no és un to tant de l'ecologia, el reciclatge, el reutilitzar, sinó que ja és un altre ambient festiu els diumenges, que al final acosti a molta gent que potser no necessàriament està posant en el tema, no? Que després anirà al Mare Magnum i comprarà el Zara, clar. Aquí parlo ja des de l'experiència pròpia. Però iniciatives com el Flea Market us ajuden també a motivar doncs, en aquesta nova forma de consum de roba? Jo crec que sí, perquè és el que dius tu, hi ha com una cosa al voltant, no és només anar a comprar roba de segona mà, no? És tot el rotllo del vermutet o la música, tot l'espai, que està com de moda, aleshores tot el que està de moda facilita molt aquests temes. També és veritat que el flea market, al ser un mercat en el que són les pròpies persones les que venen la seva roba, potser fa més fàcil el dir, bueno, sé de qui és la roba que estic comprant, això, no sé si és un tabú que es trobi. Jo suposo que alguna gent, sí, jo personalment no, jo compro a botigues gratis, que n'hi ha moltes a Barcelona també. Què és això de les botigues gratis? Això ens ho has d'explicar bé. Són botigues que no són... O sigui, clar, no tenen res a veure amb una botiga en el sentit tradicional. No hi ha un intercanvi de res, ni monetari ni no monetari. Simplement és un espai on hi ha unes coses que algú ha deixat i que tu et pots endur. Llavors, són coses gestionades de manera comuna. Si tu vols, tens roba a casa i la vols portar, doncs la portes, neta, la penges, l'endreces i el següent que hi va i que es prova coses, doncs ho torna a deixar endreçat i ja està. D'això n'hi ha a Barcelona? N'hi ha uns quants. Més o menys quants n'hi ha ara mateix? Que jo conegui 3, però segur que n'hi ha molts més. Està gestionat per l'Ajuntament o són organitzacions de gent que... Que jo sàpiga, són coses més espontànies. O sigui, són espais en què ja tradicionalment es comparteixen altres coses, no? Per exemple, hi ha o xarxes d'aliments, són espais a compartir i aleshores, espontàniament, doncs, acostumen a aparèixer aquests llocs. On n'hi ha ara mateix?
És per una amiga. És per una amiga. N'hi ha, jo en conec que Gràcia, el que era el Banc Expropiat d'abans, que ara és el CAP, i en allà hi ha un espai de botiga gratis, a Can Vies, segurament a Can Batlló n'hi ha, en espais socials d'aquests ni sol haver. Clar, al final això funciona des de la perspectiva de l'intercanvi i una consciència que tingui tothom, no? En el sentit que tu agafes només el que necessites i portes allò que no et fa falta. Amb els aliments també deies la xarxa d'aliments. També gira entorn a la mateixa idea? Sí, és una mica diferent, perquè no és que tu portis de casa teva el menjar que no necessites i el comparteixis, però sí que és gent que ens ajuntem de manera també així espontània, no?, de barri, per intentar aturar el que està passant a sota casa, no? Si tu saps que estan llançant al teu barri, doncs, cada dia pa, cada dia un munt de verdura, de fruita, doncs amb les veïnes i els veïns surts al carrer, ho recuperes i ho reparteixes. I almenys, doncs... Clar, que això al final el que passava amb gent que coneixies, doncs, que treballava a una fleca i que deia, escolta, van a tirar això, jo me'n porto a casa, veniu a buscar-ne, no? Exacte. Al final és aquesta lògica, però portada una mica cap a més gran. Sí. Amb la idea de totes les aplicacions mòbils, tot l'entorn digital, han aparegut aplicacions d'aquest estil. WeSaveIt és potser una de les que estan treballant des d'aquí a Barcelona. I al final aquestes aplicacions acosten, doncs, el que les botigues o els restaurants haurien de tirar a gent que pot comprar un. En aquest cas sí que hi ha un intercanvi. Sí. Aquestes aplicacions complementen el que vosaltres feu? Sí, totalment. Al final és evitar que es llenci el menjar. Aleshores, hi ha mil maneres de fer-ho i jo crec que totes en el fons estan bé, no? Perquè tot allò que no s'acabi llançant, doncs... Però clar, doncs, en aquest cas sí que s'està venent simplement, doncs, amb un preu més baix. No sé si pot anar en contra de moviments que ja estàveu treballant des de fa temps i que ara al final això passi a ser un producte. Clar. Bueno, aquí entrem en un debat molt més profund de si s'ha de mercantilitzar o no el menjar, no? Que és una altra conversa, jo crec. Sí. Però jo personalment crec que està bé, perquè també hi haurà gent que no anirà amb el carro a buscar el menjar que sobra en una botiga, però sí que si des del mòbil sap que va a la botiga de tres carrers més enllà i compra un pack, doncs ho farà, no? Ja, jo crec que està bé que hi hagin alternatives per tot tipus de persones, també. De totes formes, per exemple, amb el tema del plàstic, és un dels temes dels que s'està parlant molt, no? Hem parlat de les bosses, però també hi ha tot allò que fem servir en el dia a dia i que potser no ens hi parem a pensar, doncs des dels gots, de la tapa del got de cafè que t'endús, fins al tàper que compres en un supermercat. Sí. Tots aquests plàstics, som conscients dels que els estem generant, per començar? Jo crec que no. Jo crec que en el moment que prenem consciència és quan ens aturem i intentem fer un canvi, però en general estem tan acostumades a anar llançant, no agafar coses i llançar-les, que no, ni ens aturem a veure què estem llançant. Clar, tot això es tradueix en aquests microplàstics, aquests grans oceans i platges plenes de plàstics que ens haguem trobant, i que al final quan veus la foto sí que impressiona. Clar. Però no tens la consciència de que allò hagi sigut generat pel que tu has fet. Jo no tinc en cap moment la consciència, o molt poques vegades, que el demanar un cafè és el que s'està traduint en certes accions. Clar. El que deies abans, quan la gent et diu no, això sola no canviaràs el món, al final, quina responsabilitat tenim els ciutadans quan hi ha unes corporacions que són les que al final estan gastant molt en plàstic, estan gastant molt en paper, estan gastant, doncs... Jo crec que és complementari. És com amb el tema del malbaratament alimentari, no? Hi ha molta gent que es dedica, doncs, a assenyalar qui és el culpable o la culpable. Al final, cada punt de la cadena de qualsevol tipus té les seves responsabilitats. I nosaltres, com a persones consumidores, en el grau que sigui, tenim un poder de decisió i de vot, no? Aleshores... Jo crec que el món, no sé si el canviem, però el nostre món segur que sí. Com a consumidors gastem molt, però també tenim la possibilitat de fer canvis en les empreses. Potser és això el que s'ha aconseguit en els últims anys, a part de tota la gent que s'hagi conscienciat. Veiem grans empreses com Lidl prometent que treurà els plàstics el més aviat possible i que ha fet la mateixa promesa. Potser és una cosa que fa un any no sé si us podíeu esperar. No, jo crec que és el que tu dius, no? Realment, si la gent comença a demanar-ho, sobretot aquesta tasca, doncs, que a vegades fa mandra, no? Però d'enviar una carta, no? En aquell lloc. Si tu vas a un supermercat i de sobte no et deixen comprar amb les teves bosses i això et fa, com no sé, t'enfada, no? I et fa ràbia, en lloc d'anar-te'n amb això, doncs comunicar-ho, perquè al final, si ells volen vendre i veuen que la gent demanda això, doncs els canvis, com dius tu, s'acaben fent. Això ho heu fet molt com a associació, posar-vos en contacte amb supermercats, fer cartes, fer reclamacions... No ho fem prou, però vam conèixer fa poc una noia que ho fa moltíssim, és una activista, i l'estem enganxant per moure-ho. Per que us mobilitzi totes les peticions. Sí. Al final, un dels canals sí que és la carta, la reclamació oficial. Les xarxes socials us han donat molt, molt impacte en aquest sentit? Les queixes que es fan de... bueno, tots aquests tuits, posts d'Instagram que veiem?
Sí. Que ara, avui en dia, jo crec, segons la nostra experiència, que al final el que dius en un mail potser ho ignoren, però si tu penges a Twitter no ho poden ignorar, perquè ho està veient tothom. No? Aleshores, crec que hi ha com una mena de... com més resposta segura a través de les xarxes al seu públic. Quan feu els talles amb la gent, què és el que més els sorprèn? Depèn molt del taller, clar. Esteu amb talles de reciclatge de roba, esteu amb talles de malbaratament... Què és el que més els sorprèn? Bueno, el que deies, les croquetes és com la gran, no? La gran, el gran xou. També, per exemple, els tallers d'upcycling, no? Que fem amb roba vella. Què és upcycling? Upcycling és com reciclar, però up, no? En anglès, com més amunt. Al final, reciclar, tu estàs generant un impacte ambiental, no? Amb el reciclatge, que en la majoria dels casos doncs, serà més lleu que tornar a fabricar alguna cosa o que gestionar aquell residu, però al final té un impacte. Uh-huh. Upcycling és una mica convertir una cosa que ja tenies en algo que té una, diguéssim, com unes possibilitats, qualitats iguals o superiors al que era inicialment i sense produir un impacte. Perquè, per exemple, quan reciclem, què passa? En el moment en què jo agafo la roba i la porto doncs, als espais aquests que diuen que reciclaran des de diferents marques, dius que això té un impacte. Què passa aquí? Perquè nosaltres donem per fet que és pràcticament el millor que podem fer. Jo el tema de la roba i les grans marques que recullen la roba i la gestionen ho desconec completament. Honestament, no sé ben bé què passa allà. És un tema que és a investigar, però no puc opinar perquè no sé què hi passa. Però a nivell d'altres materials, sí que si nosaltres hem generat una cosa, un plàstic, un paper, és igual, si ja l'hem generat i ja no podem fer res, com a mínim, destriar-ho correctament per donar la possibilitat de que s'acabi reciclant, això sí. Però el reciclatge igualment sí que també compromet una sèrie de recursos, no? Perquè és que l'upcycling al final és millor que el reciclar perquè generem menys. Aquí jo crec que hi ha un debat que des de fora ens perdem. Sí. És una mica embolic. Sí, de vegades molta gent quan entén, quan sent a parlar del residu zero diu, sí, això del reciclatge. És al revés, en realitat, és intentar evitar arribar a reciclar. Uh-huh. Perquè un cop és això, quan tu tens una ampolla de plàstic i ja no farà res, sí que teòricament es pot reciclar, però hem d'averiguar quin impacte ambiental té això. Clar. Aleshores... En el cas de la roba, què és? És agafar d'una camisa en faig una faldilla o d'una camisa en faig uns mitjons? En què consisteix un taller d'upcycling? Com... Per exemple, nosaltres fem molt, el que et comentava abans, amb mitjons vells, doncs fem fregalls per la cuina, perquè al final fregalls és una cosa que molta gent en fa servir de plàstic, diguéssim, de materials plàstics, sempre necessitem i sempre s'acaben llançant, aleshores és una manera d'aprofitar-ho. El que passa que també hem de tenir una mica de seny, perquè amb unes samarretes nosaltres també fem bosses per comprar, però l'altre dia a Montaller una noia ens deia que no el volia fer perquè ella ja té moltes bosses a casa de tela, no? Llavors també és això, al final... amb consciència, perquè si ja tens 20 bosses, no converteixis aquella samarreta en una bossa, no? Què més feu així? És que això crida molt l'atenció, pensar, doncs ara tinc una peça i pot ser una altra, perquè normalment són traps de cuina i poc més. Sí. En els tallers, quines transformacions feu? Treballem molt amb això, amb samarretes i mitjons, aleshores fem també bijuteria creativa, així doncs fem collarets i coses així, diademes, cintes, coses d'aquestes amb la samarreta, que és un material molt agraït. Mm-hmm. I també ara estem treballant amb uns tallers per fer coses més per nens i nenes de titelles i coses així amb mitjons, per exemple. Perquè ara mateix quin tipus de gent rebeu als tallers? De tot. Sí? Totes les edats? Sí, tenim... Depèn molt de l'espai on ho fem, també. Però treballem des de nens i nenes que em porten gairebé bolquers fins a gent bastant gran. No hi ha... Hi ha més dones que homes conscienciats amb tota la idea del zero waste? Que ens arribin a nosaltres, sí. No sé els números absoluts, però... Sí que nosaltres en els tallers veiem moltes més dones que homes. I per què creus que pot ser? És una pregunta molt interessant. També hi ha com... Per exemple, l'altre dia un noi ens deia que volia fer tallers amb nosaltres, però que, clar, n'hi havia un de cosmètica i la cosmètica no és pels homes, no? I era com... Bueno. Uau, potser ens falta a vegades explicar millor... Uh-huh. Què és el que farem, no? Però en tallers que al final són doncs, de cuina, de reaprofitar la roba, al final és una cosa que... Tothom la pot fer servir. Pot ser que sigui perquè, al final, qui pren les decisions de consum a casa moltes vegades són les dones? És una possibilitat. És una possibilitat. També té que veure amb els canals de difusió d'aquests tallers, no? També si és un espai on ja hi ha un grup, ja ens trobem molt en centre cívic, doncs que hi ha un grup de dones d'edat bastant elevada, que ja van a tots els tallers juntes i ja tenen no, el seu grup, doncs allà no hi tenen cabuda els homes per algun motiu, aleshores ja venen, no? Ja venen totes plegades i no,
diguéssim que no arriba, potser, no? O no els interessa. En els... I fora de Barcelona esteu fent també tallers? Sí. Hi ha diferència entre la gent que viu a Barcelona dins i la gent que us podeu anar coneixent per altres llocs? No sé si tant en quant a la gent, però clar, trobem molta diferència dels recursos que tenen accés. Això sí que ho trobem molt, perquè ens agrada molt sortir de Barcelona justament per això. Aquí hi ha un munt de botigues a granel, de botigues de menjar a granel, de botigues de detergents a granel, per exemple, i segons a quin poble anem a fer un taller, doncs ens diuen, clar, és que jo aquí no tinc res d'això. No? I llavors, quina alternativa proposeu en casos així? És un molt bon exercici. Aleshores, doncs, plantegem el tema de fer-te tu mateix alguns productes, per exemple, o també que al final no, hem de canviar una mica els hàbits, no? No cal que cada vegada que se t'acabi el sabó dels plats baixis al súper i quan se t'acaba l'altre sabó baixis al súper. Al final pots fer una compra mensual, per exemple, programada, compres tot el que necessites i llavors és més igual si està a prop de casa o no. I els que et pots fer a casa, quins són? Gairebé tot. Al final estem molt acostumades a que tenim un munt de productes allà sota l'aigüera, no? per coses molt específiques, i al final amb vinagre, bicarbonat i llimona, com qui diu, pots netejar-ho tot. Sí, bàsicament et pots fer tots els productes que necessitis per netejar la casa. I a més és que no són tants els que necessitem, que això també és una cosa que sobta molt, no? però al final amb dos, tres productes podem netejar-ho tot. Tots aquests canvis que vosaltres aneu aplicant en el dia a dia, en què creieu o en què espereu que es tradueixin? Perquè al final són moltes accions petites que s'estan fent, moltes accions micro, que n'hi ha algunes que entenc que una gent les incorpora, d'altres les incorporen altres persones, però en què creieu que es tradueix? A nivell nostre o de la gent que ve als tallers? O a nivell de la gent que ve als tallers. Jo crec que es tracta molt de donar moltes opcions i aleshores cada una i cadascú, no, s'ubica una mica en l'espai i en el moment que està i adapta el que li sembli. Nosaltres intentem donar totes les opcions possibles, però hi ha molta gent que ens diu, per exemple, jo no m'aniré fins a la botiga Granel, però sí que m'ho faré a casa, o gent que diu, jo mai a la vida em faré un sabó, però si ho puc comprar en un lloc, doncs ho compraré. No? Aleshores és donar una mica diferents opcions i que cadascú triï la seva una mica. Són més cares totes aquestes opcions? Perquè al final en totes aquestes formes de consumir alternatives sempre hi ha la pregunta de és més car que anar al supermercat i comprar? És la gran preocupació. Jo crec que... O la gran excusa, no sé. Sí, també. Al final estalvies diners segur, perquè al final redueixes. Aleshores, això és... Encara que compris coses teòricament més cares, acabes reduint la despesa. Però amb moltes coses no és cert. Per exemple, amb temes de detergents, de sabons de cuina i de més, hi ha moltes coses d'aquestes que les compres a granel i et costen menys que una primera marca del súper i, a més, són ecològiques en general, acostumen a ser més sostenibles a diferents nivells. Aleshores... Però has d'invertir molt més temps. Al principi, per agafar els hàbits. Al principi, sí. El que passa que després no, perquè al final, si vas un cop al mes o un cop cada mes i mig a comprar els sabons, ja que estem parlant d'això, al final només vas un cop cada X temps a comprar-ne, no? No has d'estar pendent d'anar al súper cada cop que una cosa se t'acaba, t'organitzes millor. En el teu cas concret, 3 anys de recorregut, ara anem a la part una mica més incòmoda. Quins punts et segueixen quedant, si és que n'hi ha algun que dius, ostres, això encara m'agradaria canviar-ho? N'hi ha molts. N'hi ha molt? Ara m'has sorprès, m'has deixat una mica més tranquil·la, ara. Clar, el tema residu zero fa com molt impacte, no? Perquè zero és una paraula molt grossa, però al final és... Sembla un canvi de vida com bastant gran. Clar, és un objectiu llunyà, aleshores, no? És hipotètic. Com més t'hi apropis, molt millor, però no es tracta de que generem zero de res, perquè és impossible visquent almenys a la ciutat i actualment és molt complicat. Imagino que si és una casa amb nens encara més, perquè... Bueno, no ho sé, potser no, però... Bueno, és un esforç més enllà, no? Perquè són coses que, si no n'hi han de nens i nenes, no te n'has de preocupar, i si n'hi han, doncs són més coses. Clar. Es pot fer, però és més esforç encara. Són moltes coses. Aleshores, el més important és anar a poc a poc. Si haguessis de donar alguns consells del dia a dia, a part d'anar als tallers de l'associació Zero Waste Barcelona i seguir-los a Instagram i a totes les plataformes, alguns consells del dia a dia, coses que podem deixar de fer fàcilment? Jo crec que el més important és aturar-se i mirar què generem, perquè al final jo et puc dir que faci servir un got de cafè reutilitzable i tu prens cafè només un cop al mes, doncs poder no té molt sentit aquest canvi, no? O sigui, és primer mirar una mica endins i veure què generem i a partir d'aquí fer canvis. Hi ha coses molt bàsiques que és com una ampolla reutilitzable de dur-la sempre al damunt, doncs això t'estalvia segur ampolles en el moment que t'agafa set, per exemple. La bossa de tela, que hi ha molta gent ho sap, no? Tens una bossa plegadeta, en un moment donat, doncs treus la bossa.
i sobretot informar-se i atrevir-se a les botigues a granel de tot tipus, perquè d'entrada fan una mica de cosa, perquè no saps ben bé com funciona, què has de portar, com ho pots fer, però ajuden moltíssim. Són gent simpàtica, saluden... En general són gent simpàtica i saluden. Ara, aquests consells estan molt bé, però en un entorn consumista tirant a bastant, on la idea de pla de cap de setmana és anar a fer un tomb a veure botigues i veure què cau. És possible, realment? De quina forma ens hem de mentalitzar per evitar comprar tant? Ja no parlem ni de la forma en què comprem, però per evitar comprar tant, quin és el que tens al cap? O sigui, quina és la frase que et repeteixes? Bueno, és el tema clàssic de les erres, no? Que abans era reduir, reutilitzar, reciclar, no? Així. I ara n'hi ha de molt maques, que és com repensar. No? Mm. És el que et deia ara, aturar-nos un moment i pensar el que fem, perquè és això, anem amb un ritme de vida molt accelerat i de vegades no sabem què estem fent ni el per què, llavors... I no sabem el que tenim a casa, tampoc. No, clar, igual que amb el menjar, que a vegades igual te n'oblides i al final et compres una brusa blanca, no sé com, i al final endreces l'armari i en tenies una altra amb l'etiqueta posada, no? Llavors, és molt important saber què tenim i fer-hi una mica de voltes, no? De tant en tant fer una mica de revisió i si tot ho necessitem encara... Fer inventari cada X temps... Sí, això està, és interessant. Bueno, això hi ha alguna sèrie que ho ha popularitzat una mica, no? La idea aquesta de veure què tenim i veure què no ens cal. En quin producte costa molt encara? Perquè hi ha alguna persona que deia, no, el tema dels llibres, el tema de la roba, o depèn de cada cas. Jo crec que depèn de cada persona, depèn moltíssim, sí. Bueno, us seguirem per estar pendents dels vostres tallers. Jo de moment m'apunto a la recepta de les croquetes, a veure què surt, i estarem pendents dels consells, sobretot a veure si podem anar-ne aplicant alguns, encara que sigui. Poc a poc, de mica en mica. Moltes gràcies. De res, de tot.